Podríem pensar que estaríem mirant una sèrie com Las chicas del cable, però no. Avui parlem de música i parlem d'un home que és capaç de connectar les emocions amb persones i crear una gran comunitat. Avui passa pels 40, Nil Moliner. Nil, què tal, com estàs? Què tal, guapo? Doncs bé, molt bé, aquí estem. T'acabo de convertir la xica del cable, Has vist, en un moment, Pam! No, però sí que és veritat que ets un home que des del primer moment has sabut connectar molt ràpidament amb el públic, amb la gent en general, amb les lletres, amb les cançons, i això no ho fa qualsevol. I ara arriba, jo crec, un disc que està centrat precisament en aquesta màgia que tu saps fer, no? que és Nexo. Sí, és increïble d'on neix el disc, no? Neix d'un concert que vaig fer el 20 d'abril del 24 al Palau Sant Jordi, que em vaig sentir un nexe, no? Entre les meves cançons i les històries de la gent, del públic. Va ser meravellós i a partir d'allà vaig començar a escriure fa 2 anys aquest disc Nexo que em fa tanta il·lusió presentar i que tan feliç m'està fent ja, perquè hi ha cançons que ja han arribat on no m'imaginava que arribarien, no? A més, parles d'aquest disc com si fos una llum, i no tant un disc, sinó la idea aquesta doncs, que ja no estaves fent cançons com a tal, com a construint cançons, sinó construint una nova etapa vital per tu fins i tot. És a dir, parla'm una mica d'aquest concepte que porta aquest Nexo. Bueno, com et dic, Nexo arriba després d'un any i mig el 2023 vaig decidir parar 1 any i mig i de sobte em vaig donar compte que era massa, als 2 mesos. Als 2 mesos vaig dir, crec que l'he liat. I bueno, van anar passant aquest any i mig que havia de passar, me'n vaig anar a viure a Madrid, van passar moltes coses fins que em vaig pujar a l'escenari en aquest Palau Sant Jordi, no? del 24, i allà vaig entendre moltes coses, vaig entendre que el meu públic és molt important per mi, que el meu equip, la meva banda són essencials per la meva felicitat, no? I que jo, si estic avui aquí assegut o si faig música en general, és per al directe, no? Per aquell ritual de connectar amb la gent. I aquí va néixer aquest Nexo, no? Aquest Nexo, a partir de totes aquestes vivències, vaig començar a escriure amb una emoció molt especial que he estat escrivint durant 2 anys. Dius que tots nosaltres estem fets de nexes. Quin és el nexe més inesperat que has descobert de tu mateix treballant en aquest projecte? Uau, doncs moltíssims. M'he reconnectat molt amb el Nil d'adolescent, molt. Tant a nivell d'històries com a nivell musical, no? Recuperant aquells sons del Canto del Loco, de Pereza, aquelles guitarres elèctriques, no? Que tant a l'estudi tant hem jugat i tan nostàlgic m'han posat. Però després també he tingut nexes molt forts, com en aquest disc han treballat 6 productors diferents, a l'hora també component amb mi aquelles cançons. Hi ha una col·laboració amb el Dòlar, que també és un nexe molt important, i amb tot l'equip que ho ha fet possible, no? Hi ha un equip creatiu, un equip de la meva oficina de mànagers, a la meva discogràfica, que ha sigut un treball molt intens de molts anys, no? Durant tot aquest procés de creació d'aquest disc, quin ha estat el moment, potser, a l'hora de treballar amb totes aquestes persones, potser el moment més caòtic o el que ha sigut més màgic per tu? Mira, hi ha un en concret que el recordo molt i la gent el pot veure a YouTube perquè està penjat, que és Tu cuerpo en braille, com es va fer, no? I està el procés, és un vídeo que dura 10 minuts que està al YouTube, i hi ha una cosa en particular que em sorprèn molt. Estem amb el Manu Guix i el Roger Rodés, que són productors i part del meu equip d'aquest disc, i estem a Planoles, a una casa preciosa que té el Manu, i fent música, no? És tard, és de nit, i de cop ens sorprèn la lluna plena. Ens sorprèn molt. De cop estem com molta estona donant-li voltes i fent bromes amb la lluna plena. Total, que ens quedem en silenci i el Manu diu: "Y seguiré cantando versos a la luna". I de cop, a partir d'allà, comença a formar-se la lletra del que serà Tu cuerpo en braille, no? I és increïble com un nexe amb la natura, aquella connexió que vam tenir els tres amb el cel, amb la lluna, anys després és una cançó tan important a la meva carrera i una cançó que obre tota aquesta nova etapa, no? I jo crec que és de les connexions més màgiques que he pogut trobar. Hi ha moltes més, no? Però aquesta potser te la destacaria. Quan va passar això, en aquell moment de que potser estàveu com molt capficats en una cosa, veu canviar el vostre focus, no? On estàveu concentrats, veu mirar la lluna i es va produir la màgia. Tu et vas adonar que en aquell moment aquella cançó
que estàveu fent seria completament diferent que la resta del disc i que això es percebria com s'ha percebut a dia d'avui, no? És a dir, una de les cançons potser més icòniques d'aquest àlbum, a més de ser la primera que ens vas presentar. Sí, no, jo quan estic a l'estudi només penso en emocionar-me molt a mi, en què el dia següent, quan ho escolti, tingui la mateixa emoció de quan ho estava escrivint o cantant o tocant i només penso en això, penso en la música com si fos un joc, no? Anem a construir això, a veure per on ens pot sorprendre. No deixo espai per si allò serà amb pensaments de si això funcionarà o no, o si això a la gent li agradarà o no. No, m'ho guardo per mi, i després sí que tinc un equip meravellós que m'ajuda a triar, i ells en perspectiva potser s'imaginen o es poden imaginar quantes d'aquestes cançons poden potser connectar més, no? Però jo em dedico a fer cançons, vaig fer-ne com 40 o per l'estil, i mira, imagina't, i després vam triar aquestes 10 que han sigut el nexo, no? I per això avui estàs aquí, home, presentant aquest tros del disc, que a més hi ha cançons que toquen molt la fibra. És el cas potser d'aquesta cançó que parla molt del dol, que s'anomena Àlex. Què sents quan escrius una cançó així? És a dir, perquè al final és una cosa com molt personal, que a vegades sí, del dol se'n parla, i sobretot amb les persones més pròximes, però el fet d'exposar-te, no, d'aquesta manera, com es viu, com es treballa, ja a nivell emocional, a nivell psicològic? Doncs la música serveix per això, la música per mi és teràpia, és un canal on drenar-ho tot, no? I va ser molt bonic, aquesta cançó ens perseguia de fa temps, sempre volia escriure sobre això, tenia algunes cançons escrites però que no van arribar mai a estar a cap dels meus discos, i de cop tornàvem a estar a Planoles a un dia diferent, era de nit i hi havia una calma peculiar en l'ambient, i bueno, podem entendre que per mi va ser una senyal, no? I vaig escollir aquesta cançó a Àlex, a un amic que ens va deixar fa temps, però també a molta gent que m'ha deixat, que no dic el seu nom, però que desgraciadament no estan al meu costat, i he hagut de fer un dol també, no? I va per tota aquesta gent, i en directe està sent algo meravellós, perquè està sent una abraçada col·lectiva. Ja l'estem tocant, aquesta cançó, des de l'any passat, i és una abraçada col·lectiva, és algo molt bonic i molt especial de viure. A l'hora d'escriure cançons que finalment acabaran formant part col·lectivament, no? De la societat, és a dir, que al final això queda, et poses cap límit? Dius, mira, aquestes coses no les vull explicar o no les explicaré mai, o... No, com t'he dit, quan estàs dintre l'estudi et deixes emportar, i et deixes emportar a tots nivells, no? I jo crec que per això és tan important l'equip amb el que treballes, no? Perquè a l'estudi es viuen coses que no repetiran mai més, converses molt intenses, situacions i còdics que has d'entendre molt bé per compartir aquell moment, no? I és algo molt especial, que estimo molt aquell moment de connexió entre la gent que estem a l'estudi. Per això crec que és un lloc molt hermètic, no? Que per sort ara he après a gravar-ho amb una càmera, i com et dic, que hi ha trossos de com es va fer les cançons al YouTube, però només és una càmera, no? No obro les portes gaire més enllà, perquè ja et dic, és un moment molt íntim, sense cap barrera, per això és tan especial. Hi ha una cançó d'aquest disc que sé que portes tatuada, no sé on, però sé que portes tatuada, que és Vive lento y llama bien. Què diu de tu aquesta cançó? Per què ha acabat a la pell? Doncs mira, Vive lento y llama bien és una cançó que per mi és un aprenentatge, perquè va arribar després d'un dia amb el Liam, que és productor en gran part d'aquest disc, amb el Jota, que és un lletrista amic meu que també ha format part del disc a nivell de lletres. Estàvem a l'estudi els tres, era un dia trist, era un dia que plovia, era un dia trist, estàvem a Madrid i de cop no ens sortia cap cançó, ja anàvem a plegar i vam començar a parlar, aquella conversa que tens a la porta, no?, abans de marxar, de com estàvem. Jo els hi vaig explicar una història que feia molt temps que volia explicar, i ens vam començar a deixar anar els tres, vam tornar a entrar a l'estudi i vam escriure Vive lento y llama bien, no? I va ser un regal, perquè aquell dia no ens esperàvem que sortís cap cançó com estaven en el dia, i aquesta cançó ens va sorprendre, va sortir. I a més el lema de Vive lento y llama bien és un lema que m'estic intentant complir-ho ara, no? Que és el viure lent sobretot i l'estimar bé. Crec que és algo preciós que fa molta falta, i ens ho vam tatuar els tres perquè crec que és
i va ser un aprenentatge molt Els tres gran. porteu Sí. escrit. Sí. A més, és que és una de les preguntes que et volia fer realment, perquè sí que és veritat que a 2026 a nivell vull dir, la indústria musical s'ha convertit en una carrera vertiginosa i fins i tot a nivell de consum. És a dir, les cançons es consumeixen molt, hi ha moltes reproduccions, milions, però en quant a duració en el temps és molt poc. Com t'has plantejat això en el nivell de fer un disc? És a dir, com penses que la gent rep aquestes cançons? T'ho planteges ja per fer un disc de dir aquest disc ha de durar en el temps o és un disc, bueno, el que duri durarà i ja està bé? Saps què passa? Que sí que és veritat que escolto moltes històries de molta gent, no? De gent que em ve veure ara que potser té fills i filles i els fills i filles t'han escoltat des de llavors i ara tenen 7, 8 anys o quan feia versions o quan tenia el grup de música Civi que et segueixen i és algo meravellós i saps que per aquesta gent la teva música serà molt important i és molt important, no? I això és supergratificant. Sí que és veritat que no m'ho emporto com a bandera quan estic a l'estudi, perquè si hagués de compondre sabent que aquella cançó ha d'estar per sempre, de tots els temps, de tota la història... Quina pressió, no? Clar, tindria molta pressió. Llavors, intento a l'estudi entrar sense cap cuirassa i escriure de la manera més de veritat possible. De fet, jo, ara parlant de cuirasses que t'has llegit a sobre, hi ha una cançó en el disc. A nosaltres, a veure, per què no dir-ho? Ens toca de ben a prop, la cançó que en català s'anomena Bona nit. Jo crec que tots hem passat per aquí, aquests campaments, aquests amors que passen normalment, doncs això, primavera, estiu, no? Com marxem de colònies. No et fa cosa ara que, clar, aquesta persona pot escoltar aquesta cançó, és a dir, tot el que expliques, tot el que sents, com ho vius, com ho poses i després la defenses en directe, per exemple, davant d'un públic? Bueno, sabent potser que aquella persona pot estar allà. Sí, no, és una història de fa molts anys, molts anys, de quan era adolescent, i és algo increïble, és una història preciosa que feia temps que volia explicar, no? Aquests amors, com deies tu, aquests amors d'estiu, de campaments, que és tan màgic i tan meravellós i tan fugaç alhora, no? I és algo tan màgic que em vaig transportar aquell Nil adolescent en aquella rotllana amb el cançoner cantant cançons, i sempre hi havia una cançó que tancava i ens anaven a dormir, no? Que era aquell Bona nit dels Pets. Wow. I just aquesta situació, recordo molt aquesta connexió amb la cançó sonant de fons, i justament la cançó del Bona nit comença amb el Bona nit mirant al cel, no? I quin bona nit, el Bona nit dels Pets, no? I per això crec que un petit homenatge també a aquella cançó i a aquelles nits tan boniques. Des dels teus inicis, passant per Lugar Paraíso, ara arriba Nexo, Nil Moliner com ha canviat, com ha evolucionat, com ha madurat més? Musicalment, és a dir, a nivell de producció, a nivell de lletres, o amb una visió de carrera professional amb molta més perspectiva? Mira, intento viure lent i estimar bé, no? Llavors jo intento fer el que estic fent amb la millor de les meves il·lusions i la millor de les meves capacitats professionals, intentar donar-ho tot i deixar-me la pell en cada moment de l'estudi, no? Si estem ara, doncs jo què sé, m'ho invento, de cop estem discutint com ha de ser la línia de baix, deixar-m'hi la vida, no? I fer-ho tot i per després no arrepentir-me absolutament de res, no? Aquesta és la meva actitud i sempre ho ha sigut i el que sí que he après, que sempre m'ha agradat molt, és a treballar en equip, però a obrir les portes una mica més enllà, no? Perquè en aquest disc, com et deia, han participat molts més productors del que estava acostumat a fer, i això ha sigut un exercici també d'obrir-me jo mateix a l'estudi i de deixar entrar a la meva vida gent que per sort ara s'ha convertit en gent molt important a la meva vida, no? Així que sempre aprens coses i sempre és moment per sorprendre't. Una de les coses que tenia claríssimes que t'havia de preguntar, que és de les primeres que em va xocar moltíssim, i jo sabia que Nexo marcava un punt d'inflexió a la carrera musical de Nil Moliner, però no sabia fins a quin punt. La meva sorpresa ha sigut que amb el llançament del disc, de cop i volta, la teva discografia a Spotify ha canviat de color. Ara és tot de color verd. Sí, això va ser increïble, va ser amb tot el meu equip de màrqueting i amb tot el meu equip creatiu, no? De dir,
comença una nova etapa, comença una nova era. Com ho fem? Doncs aquest color verd com a bandera, anem a tintar-ho tot i anem a posar-ho tot del mateix color de lo que arriba, no? Sí, la mateixa paleta, potser. Exacte, i llavors tu entres a Spotify i veus que tot ha canviat i tot forma part d'aquest nexo, perquè per mi tots són connexions, i des del primer EP, Hijos de la Tierra, Bailando la Batalla, El secreto al que gritar o Lugar Paraíso, són nexes també que vaig deixar anar en el seu dia, no? I aquests nexes han creat altres nexes, i això és increïble i em fa molta il·lusió. No, realment és que em va sobtar moltíssim, no? Perquè vaig pensar, clar, té la seva lògica, són connexions per arribar al moment actual. Exacte. Però clar, que no t'esperes és que de cop i volta la portada d'aquells discos o d'algunes de les cançons passen doncs, a tenir aquest color que veiem aquí a la pantalla, aquest verd, no? D'aquest nexo, i que realment doncs, acabes doncs, connectat tot plegat. De seguida parlem d'aquesta gira que estàs fent per festivals, però quina cançó d'aquest disc és la que creus que et costarà més de defensar pel que et pugui sorgir a dins a sobre d'un escenari? Mira, l'altre dia estàvem cantant Àlex, que òbviament per la temàtica és una cançó dura. Sí que és veritat que la visc amb molt de carinyo i la visc com a un homenatge des d'una perspectiva molt serena i molt bonica, però sí que és veritat que veient la reacció de la gent sóc un espectador jo, i llavors jo vaig mirant aquests nexes que estan passant i veus a la gent que molta gent es trenca en aquesta cançó i em fa molta pena. Entenc que és un moment preciós i és una abraçada col·lectiva, però no em costa per mi, sinó em costa per la gent. És a dir, no vols fer patir a ningú. Sí, perquè veig que no estan patint, sinó que estan recordant, i és un moment de connexió segurament preciós, però clar, la meva veu és una de les culpables que estigui creant allò, i veure la gent trista em sap una mica de greu, tot i que sé que serà un moment per sempre i per recordar tota la vida, no? Llavors he hagut de fer un exercici, però sí que a l'últim Palau que vaig fer el desembre del 2025 per acabar la gira, ho vaig notar, no? Vaig notar aquesta cosa de ostres, potser m'he passat, no? Però òbviament no, perquè la música és això, no? Però va ser i al final les cançons les fem nostres, no? És a dir, busques el paral·lelisme amb allò i dius, ostres, que fica paraules a una cosa que jo he viscut i potser no sabia com expressar-ho. Escolta'm, estàs de gira, que ja ha començava al maig, al juny tens més concerts, de festivals. És a dir, Nexo és un disc que me lo llevo de festivales, directament. És un disc que primer ha de viure els festivals. Primer ha de viure els festivals, així m'agrada. Fes-me el titular. És un disc que primer ha de viure els festivals, primer s'ha de rodar, les cançons han de créixer, les cançons s'han de viure i s'han de tocar. I per això els festivals és meravellós per fer-ho, no? I quan acabi la gira de festivals d'aquest estiu, anunciarem noves dates, perquè encara queda molta guerra d'aquest disc, no? I vindran nous reptes i noves metes. Te falta se vienen cositas. Se vienen cositas. Això vol dir que després d'aquest tour per diferents festivals tindrem una gira com a tal per estadis, o serà potser més íntim? Perquè clar, és un disc que potser demana més això. Ja et dic, ara mateix estem centrats en girar en festivals, que com et deia, en rodar les cançons, que és algo increïble, que em fa molta il·lusió, perquè sortir a la carretera amb la meva banda i amb el meu equip i amb el meu públic és absolutament increïble, és una experiència brutal, i després quan acabi l'estiu, torno i en parlem. En parlem, val. T'agafo la paraula, creu-me. Nil Moliner, avui als 40, presentant aquest tros de treball, aquest Nexo, i escolteu-lo ja, i sobretot feu like aquí en les entrevistes, seguiu als 40.cat perquè trobareu moltes més coses i molt més material exclusiu. Moltíssimes gràcies. Adéu.